Com passar la revisió ortogràfica en un correu electrònic. Primer de tot cliquem a redactar per crear un missatge nou, escrivim el destinatari, la persona a qui li volem enviar el missatge i l'assumpte. Ara escriurem un missatge, un text de prova per veure quines errades detecta. Bona tarda, com va tot per casa? Fins aviat. I ara anirem a buscar més opcions, que són els 3 punts que ens apareixen a la part inferior dreta de la finestra. Cliquem i busquem l'opció Comprova l'ortografia. Veiem que ens ha destacat 2 paraules en vermell i si ens posem a sobre i cliquem ens dona diferents propostes de paraules que estan ben escrites que s'assemblen al que nosaltres hem escrit. En aquest cas li donem a la segona, casa, que és el que nosaltres volíem posar, i fins aviat. Cliquem i busquem l'opció correcta. Ara que ja hem corregit les errades que ens marcava, tenim l'opció de tornar a comprovar l'ortografia. Cliquem i no ens apareix cap paraula en vermell, per tant està tot correcte. Així que podem clicar a enviar i s'enviarà el missatge.